Els comerços del centre de Cardedeu que poden restar oberts durant la quarantena s'han organitzat perquè els consumidors s'hagin de moure el mínim possible. La fruiteria de la Vila, que ja oferia un servei a domicili abans d'aquesta excepcional situació, el segueix oferint ara també, però amb l'afegit que passen a recollir les comandes que els consumidors tinguin fetes a altres botigues del centre i ho porten a casa en un únic viatge. Això hem intentat coordinar-nos amb la resta de botiguers del centre i fer que es puguin fer repartiments comuns, o sigui que si hi ha algú que vol llibres o coses de papereria que necessiti i alhora necessita el pa o alguna cosa de les altres botigues del centre, doncs hi hagi un sol enviament que es podrà portar a casa de qui ho necessiti. O sigui que, de fet, si algú vol fer servir aquest servei, que sàpiga que simplement ha de trucar a les seves botigues, jo què sé, a la pollastreria, a Can Clos, al pa, a nosaltres, i dir necessito tot això, i llavors la gent de la fruiteria de la Vila ho coordinen i fan un sol enviament. A mi em sembla una molt bona iniciativa per minimitzar riscos. D'altres, com la llibreria El Compàs o el Badallibres, segueixen oferint el servei de venda de llibres, però només a domicili. En el cas del Compàs, a més, el CEP Papereria sí que poden estar oberts al públic i ho fan només unes hores al dia degut a la incertesa de la situació. Vam saber que nosaltres, com a papereria, podem obrir. I fins i tot tenim un paper de l'Ajuntament que ho diu, que podem obrir. I ho vam estar parlant molt i vam decidir obrir una estona al matí per si hi havia gent que necessitava coses i perquè, enganyem-nos, no ens podem permetre ingressar 0 euros durant setmanes i setmanes. I aquest és el gran drama dels autònoms. Nostre i de moltíssims més, moltíssims més. Una manera de seguir consumint cultura en una època on aquest sector és un dels més afectats pel Covid-19. Correm, saltem. Igual rebotes o et trenques.